se siente? Como una castellera, pero de pura sangre, ¿no? 1, 2, 3, ya. Vale, molt bé. Un petit equip representatiu del Quarts de Nou hem volgut sortir del plató i viure aquí in situ a la Tàrraco Arena Plaça com aquest escenari ha esdevingut un bon estudi fotogràfic pel vostre calendari. Aquest calendari que recull els valors que té el fet casteller, com són força, equilibri, valor i seny, la integració. Toma, ahora me va a salir la mula que se me ha caído. Sí, ahora te voy a hacer una radiografía te voy a hacer yo ahora. Me pongo en juego. Quan des de Mas Albornà ens van proposar poder fer aquest projecte de manera conjunta, hi havia una cosa que ens unia, que era que el calendari fa 10 anys, nosaltres fem 100 anys, és a dir, estem d'aniversari. Les primeres impressions són boniques i molt bones. El Penedès, mig camí d'Igualada. Jo crec que aquesta serà la bona, Ho veig molt, està preparadíssim tot,